Bona nit. Esteu bé? Una mica de fred, oi? No passa res, ja estem acostumades a fer campanyes contra vent i marea, i contra el clima, contra el que faci falta, si estem juntes. Moltes gràcies per ser-hi, doncs, un cop més. Moltíssimes gràcies a tots i totes, veïns i veïnes de Sant Cugat, companys, simpatitzants, potser persones que encara esteu rumiant què cal fer el dia 21. Bona nit i visca vosaltres. Gràcies per ser-hi. Aquest 21 de desembre ens enfrontem a unes eleccions imposades. Ja ho sabeu, nosaltres ho hem dit per activa i per passiva. Són unes eleccions que són il·legítimes. Són unes eleccions ordenades pels poders europeus per frenar els costos que els estava costant a l'Estat la nostra particular revolta. Sembla que importa més la prima de risc que el que pensen milers i milers i milers de persones. Unes eleccions il·legítimes i, a més, amb les cartes marcades, on sí, ja ens ho han dit, ja ens han avisat, si surt el que volen allà a la Moncloa no passa res, i si surt el contrari, doncs tampoc no pararan. Els mitjans privats fan campanya obertament. Els públics tenen una cadena tan curta que no queda ni rastre del respecte necessari als codis ontològics i a la necessitat de l'objectivitat en la informació. Els drets col·lectius estan de facto suspesos i la presència policial segueix omnipresent arreu del territori. Un cop d'estat contra el poble, amb consellers a la presó, amb presidents d'entitats a la presó, amb govern a l'exili i amb causes sumaríssimes que s'engreixen quan El Mundo, OK Diario o La Caverna de Torn apunten. És possible, potser us ha passat a vosaltres algun d'aquests dies, és possible que alguns hagin caigut en algun moment en el desànim, en el no hi ha remei. Jo, personalment, cada dia parlo amb algú que està una mica espantat i que per sobre de tot el que vol, diuen, és viure en pau. Sempre intento respondre que nosaltres també, que volem viure en pau, que volem parlar de vida, però que per fer-ho hi ha d'haver justícia, que si no, no serà pau el que ens espera. I això, malauradament, ho sabeu. Si no, ens hauran disciplinat i veuran com la recepta de la brutalitat és efectiva. Si no, cada somni, cada vegada que vulguem construir-nos nosaltres mateixes la sobirania, serà truncat de la mateixa forma. Fa només 2 mesos i escaig que aquesta societat s'atrinxerava tossuda als seus temples més entranyables, a les escoles. A Sant Cugat la mobilització, ho sabeu, va ser massiva, absoluta. Des de la matinada i en un dia històric ens vam retrobar. Primer, una mica estranyats, ens reconeixíem amb els veïns, una sensació d'abric una mica inexplicable. Per dins pensàvem, tu també plantes cara. Que bé, gent gran, nens, de tot arreu, conjurades amb la nostra consciència, perquè al final i al principi, nosaltres i la nostra consciència, sempre ha anat d'això. I a mesura que avançava el matí, arribaven com corps sincopats missatges amb imatges abrumadores. Policia contra pobles sencers dempeus, pobles petits, gent posant tota la seva confiança, però també desconcert a la força, la brutalitat i la raó. 1.000 ferits, milers de persones traumatitzades, una ferida de dalt a baix del país. I d'aquelles assemblees, d'aquells grups de WhatsApp, d'aquelles coneixences, de les cançons a la nit per fer-la curta dins les escoles, d'aquell parlar-ne a tot arreu incansablement, el monotema, d'aquell xiu-xiueig present a tot arreu, neix una certesa que mai més no ens podran robar. La certesa absoluta que el poble que lluita mai no perd. Mai, cap jutge, ni un, ni 100, ni 1.000, ni cap fiscal, ni milers de guàrdies civils, ni tot l'establishment, ni tots els poders mundials ens podran treure el que vam ser el dia 1 d'octubre, el que vam fer, en el que ens vam convertir, i amb el fet de que no, efectivament, no van passar. I al cap de 2 dies, vaga general. I quina vaga, companys, tot parat. El país emmudit donant una senyal clara i unívoca a la resta del món. Quan volem, avancem, i si volem, parem. Ho parem tot.
I el 8 de novembre i els somiats CDRs agafen els drets i els exerceixen i creiem que vivim en un somni de tan vella, de tan plural, de tan gran, de tan nova com és l'autoorganització, de tant i tant com abriga el poder que ens neix a tots i cadascun de nosaltres quan veiem que soles no podem, però que juntes ho podem tot. I ho recordo perquè només fa 2 mesos i perquè hi ha qui vol fer creure que això és un viatge de 4 celebrats. I hi ha qui vol esborrar la memòria col·lectiva i davant d'això s'ha de fer un exercici constant i gairebé militant contra l'oblit. Només fa 2 mesos i les portades, els tuits, les presons, els exilis, les imputacions, els maleïts fatxes que campen tan tranquils s'acumulen a la retina d'uns ulls col·lectius que volen cansats. I sí, no ens fa por de dir-ho, estem una mica cansades. Però en absolut estem abatudes. En absolut estem rendides. Estem cansades d'haver de demanar, reivindicar, justificar qüestions tan elementals. Estem fartes d'estar igual que sempre. Estem fartes d'estar igual que fa 30 anys. Estem fartes que hi hagi partits que ens vulguin enverinar els debats amb essencialismes i identitats imposades. Que això ho sabem nosaltres i ho sap el conjunt d'aquest país, fills d'onades migratòries diferents i de diversos llocs, no només de l'estat espanyol sinó del conjunt del món, que això no va de canviar una bandera per una altra o de quina llengua es parla i no tolerarem que ens enfrontin amb els nostres germans de Madrid, de Múrcia o d'on sigui. Perquè què creieu que és el que ens uneix amb la classe treballadora de Múrcia, de Madrid o d'on sigui? És una bandera? Ens agermana la bandera espanyola amb la classe treballadora de Madrid? Ens agermana ser súbdits del mateix rei, el més preparat? Ens agermana estar governats pel partit més corrupte de la nostra història? No ens agermana res d'això, ens agermana que som classe treballadora. I això no canviarà. I això no canviarà malgrat fem una república i no canviarà malgrat fem les nostres pròpies institucions. El que ens uneix, per tant, és això, la fraternitat, siempre fraternos y solidarios y nunca enfrentados con los compañeros del resto del Estado. A la república que volem no hi ha d'haver una sola identitat, perquè la identitat és personal i diversa, cadascú s'adscriu a la que vol i no n'hi ha una de sola, com no hi ha una sola llengua a Catalunya, ni una sola religió, ni un sol origen, ni una sola identitat de gènere o desig sexual, com no hi ha ni un sol to de pell igual que un altre. No va d'això, va de voluntat, va d'una societat que està farta i que ha hagut de suportar que els nostres avis parlessin fluixet de política, perquè vigila nena, perquè això no ho digueu, ai que no el sentin, i n'estem fartes. Va d'humiliacions i de posar-se dempeus per explicar una vegada i una altra que no som súbdits, que no ens poden fer súbdits contra la nostra voluntat. Va de muntar any rere any, rere any, rere any, manifestacions absolutament massives amb milions de persones al carrer que criden que prou, que no ens poden governar contra la nostra voluntat, que no ho podran fer. Va d'una societat que mentre Europa es tanca, poruga sobre ella mateixa i agressiva, nosaltres diem que sí, que volem acollir i que volem obrir les fronteres perquè volem que les persones que fugen de la ignomínia i de la guerra tinguin acollida a casa nostra. I va de suportar que ens prohibeixin totes les iniciatives legislatives que han emanat del nostre Parlament legítim, els impostos als bancs i les grans fortunes. Va de protegir els estafats per les preferents i hipoteques i que ho prohibeixin. Va de garantir que tothom tingui llum a les seves llars i que ho prohibeixin. Va de cobrar impostos als pisos buits i que ho prohibeixin. Va de polítiques d'igualtat entre homes i dones, va de cobrar un impost a les centrals nuclears
i destinar l'import a la protecció mediambiental. Va que el català sigui la nostra llengua vehicular a l'escola, els hi peti a qui els hi peti. Va de cobrar una taxa a les operadores d'internet per destinar-ho a cultura. Va de prohibir el fracking. Va de prohibir també, efectivament, les corrides de toros. Volem fer república perquè volem parlar de vida. Volem parlar de vida, volem parlar de les nostres vides i posar-les al centre absolutament de tots els assumptes que passen a la nostra societat. Va de que volem decidir tan senzillament tot allò que ens afecta, situar els drets laborals i socials tan maltractats com a drets de primera categoria, de recuperar l'educació com un pilar bàsic per a una societat transformadora, necessàriament transformadora. Va de redistribuir la riquesa, va de recuperar la sobirania perduda en favor d'estats autoritaris que serveixen per imposar decisions impopulars contra la seva gent i mercats financers desregulats que no tenen cap tipus de control públic i que, malgrat això, decideixen moltíssim sobre les nostres vides. I estem aquí. Malgrat això, són il·legítimes, són injustes, les cartes estan marcades, però nosaltres lliurarem la batalla. Oh, i tant que lliurarem la batalla. Perquè, a més, estem segures, des de la CUP Crida Constituent, que la nostra veu, la que vol totes les sobiranies, no només una, o no només aquella, o aquella però delegada a una correlació de forces dins el Congrés, o aquella però amb uns matisos perquè depèn, que vol totes les sobiranies, la que no fa prioritats amb els drets, és avui més necessària i més garantia que mai. Perquè com més fortes estiguem els que no vivim de la política, els que només ens volem representar els interessos de la gent comuna, de les classes populars, més social i més real serà la construcció d'un nou país. I en aquest punt, els que es quedin quiets, els que es quedin de perfil, els que esperen que amansi la tempesta per interessos electorals, els que volen rendibilitzar el que en diuen la calma, el no conflicte, els que pretenen quedar-se absolutament de perfil amb el que estan fent amb els nostres drets col·lectius, hauran escollit el bàndol de la desídia, hauran escollit el bàndol de la falsa neutralitat. I en una situació d'opressió, qui es queda amb la neutralitat, ja sabem al costat de qui està. I també tenim un missatge per ells. Les claus, si no tenen dents, no obren res, no obren cap porta. I les claus que no obren no serveixen per absolutament res. Estimats amics dels comuns, esperem que més d'hora que tard descobriu que ni un dels 5 punts fonamentals, programàtics que porteu, que expliqueu dia rere dia en els debats i també les aparicions públiques, no són competència de la Generalitat. I llavors, què passarà quan descobriu que tampoc es poden implementar el que proposeu en aquest estat? Què passarà quan descobriu que la defensa de l'estatus quo efectivament també va contra les polítiques progressistes i d'esquerra? Doncs us estarem esperant. Sense rancúnia, però amb pressa. Sense rancúnia, però amb pressa. Perquè creiem que és un imperatiu de qui es vulgui anomenar d'esquerres, aprofitar l'energia mobilitzada, perquè no té cap sentit, per moltes enquestes que hi hagi, que es giri l'esquena al moviment popular més massiu, persistent, organitzat que hi ha hagut mai en aquest país, a la riba de la Mediterrània, de les últimes dècades. És absolutament incomprensible girar l'esquena a aquest moviment massiu, transversal, popular i emancipador que tenim al nostre país. I perquè som allò que hem fet junts, aquest país ja s'havia construït abans amb persones que no han retrocedit. I perquè els devem, ens toca recollir-ne el llegat. Gent que segrestaven els autobusos quan no tenien transport públic als seus barris, que s'han organitzat a la clandestinitat, que han maldat per fer valdre els seus drets, que han posat els seus cossos contra els desnonaments, que no ens facin creure que som un poble masell, ni poruc. Aquest ha sigut sempre el relat dels poderosos i el que els ha interessat, i a més és una mentida enorme. I tot i així, malgrat aquest relat, el relat dels guanyadors, els que es volen posar a perfil, plantarem batalla. Ens presentarem amb una llista forta, renovada, molt municipal, amb energia i alegria, perquè l'energia
i l'alegria és l'únic que destrueix massivament la por. I perquè no volem només plorar la nostra sort, no és el moment de llepar-nos les ferides, la volem transformar. Ens volem ser els i les protagonistes indiscutibles de la construcció de la república. I creiem, perquè ho hem cregut durant tot aquest procés, que no es pot tractar la gent de menor d'edat, que no es poden facilitar relats fantasiosos i condescendents i senzills de que les coses seran fàcils, perquè estem impugnant la mateixa idea d'estat-nació, perquè estem impugnant els límits territorials d'un estat molt poderós que forma part d'un club d'estats molt poderosos i que tenen uns interessos concrets. No direm que la república, només per ser república, serà un lloc paradisíac, ple de colors i ple de drets fets de facto, en absolut. No enganyarem a ningú, perquè no es pot prometre, no serà de colors, però el que sí que podem prometre, perquè n'hem sigut testimonis, i vosaltres també, perquè el conjunt del poble de Catalunya n'ha sigut testimoni, és que el poble que lluita mai no pot perdre. I n'hem après molt, i que si ho aconseguim serem imparables en la conquesta dels nostres drets usurpats. No només el dret a l'autodeterminació, sinó tot allò que se'ns plantegi endavant. Res ens podrà ser pres, perquè llavors sí que tindrem la clau, perquè evidentment la clau, l'única clau, som nosaltres. Mireu, nosaltres no gastem 5 milions d'euros en empaperar tot el país. No tenim aquests recursos ni els volem. No sortirem a Sálvame perquè en la política ens interessa el què, però sobretot perquè sabem que sovint dona més pistes, ens interessa el com es fan les coses. Segurament no ens veureu en molts debats i moltes cadenes patiran una amnèsia súbita per parlar de nosaltres, a menys que sigui una crítica ferotge, desfermada, com la que hem vist durant tota aquesta legislatura cada cop que s'havia de parlar d'alguna de les nostres companyes, especialment companyes diputades. No tenim think tanks, ni mecenes, ni en volem. Però prometem que ens recorrerem al país i donarem totes les raons del món persistents en el que creiem que és un combat injust, desigual, però absolutament transcendent. Els qui venien i naixien dient que les despeses electorals eren desorbitades, aquells que eren de color taronja, no sé si us en recordeu, avui són els que es gasten més diners, segurament patrocinats pels principals poders fàctics d'aquest estat. I ja que parlem d'ells, doncs els partits del búnquer, els senyors, efectivament, de Ciudadanos, els senyors del Partit Popular i els senyors del Partit Socialista de Catalunya, dir-los que no oblidarem la impunitat i la barbàrie que han imposat a un poble que s'alçava legítimament pels seus drets. Mai, mai oblidarem la barbàrie que ens han imposat per defensar el que són els nostres drets col·lectius. El règim del 78 es retorça. Està tan poc segur de guanyar que no ha sabut donar ni un argument pel no. Ha sigut un ridícul planetari, ni un argument polític, ni un dubte raonable. L'Estat i els seus artefactes els hi han fet tota la feina, han fet l'únic que saben fer. Decrèpits, obsolets, ens han enviat, histèrics, l'únic que teníem. La força, la imposició, la repressió, amb l'objectiu de trencar els lligams de solidaritat, les coneixences comunitàries, la força col·lectiva, amb l'objectiu de sembrar la por, amb l'objectiu de recordar allò de vigila, nena, no diguis això, nena, cuidado, perquè els altres encara hi són i aquí, des del 78, no s'ha fet cap tipus de neteja. Doncs tenim també un missatge per aquests senyors del búnquer del 78 que escoltin allà on estiguin ara, baixant des de Sarrià per fer campanya als barris populars o ballant en un ignominiós cinisme i fent veure que la cosa no anava amb ells. Perquè de política ja sabem que no en saben fer, però és que a més, els hi diem que no tenen prous guàrdies civils, no tenen prous jutges, no tenen prous diaris, no tenen prous televisions, no tenen prous presons, no tenen prou ferro per fer barrots, no tenen cap tipus d'autoritat moral per engarjolar tot un poble en moviment. No tenen res d'això, res és suficient si el que volen és que ens aturem.
No hem vingut a parlar d'ells, hem vingut a parlar de nosaltres, hem vingut a parlar del que volem parlar, i volem parlar de vida. Senyors inquisidors, with each life, deia la poeta palestina, que és el que més por els fa. Hem vingut a parlar de quina vida volem. Hem vingut a dir que el sí a la república és un sí a la sobirania, a l'autodeterminació, una nova, única, exclusiva, com mai, inèdita, oportunitat de decidir entre totes com volem que sigui la nostra societat, la nostra economia, com volem que sigui la nostra cultura, com ens volem organitzar, com volem fer més justes les nostres relacions, si volem que n'hi hagi uns que s'enriqueixen mentre ens desposseeixen, si volem que ens robin els drets mentre paguen el deute als bancs, un deute absolutament legítim, o el que volem és posar totes les nostres vides al centre i decidir què és just per totes i cadascuna de nosaltres. I qui ens digui que aquest procés és de les elits va faltar el dia a classe, el dia que s'explicava què són les elits. I ho veiem cada dia. IBEX 35, COE, Foment, Pont Aeri, Círculo Eqüestre, Monarquia, Godó, La Caixa, tots i cadascun d'ells, com sempre, en contra de la sobirania popular. Cap novetat al front. I ni que ens posin la campanya difícil, no reconeixem res més que no sigui la persistència. I ho deia un altre poeta, si nosaltres qui? Si nosaltres no, qui? Si ara no, quan? I ni que els feixistes paraestatals continuïn amb les agressions a l'encartellar, als actes, ens pintin els murals, recordem que mai més soles i que cal extremar les precaucions, perquè volem seguir endavant, afirmant la vida i les possibilitats que té, perquè el rostre del feixisme no avanci en cap ciutat. I alertem que el joc brut no ens farà retrocedir ni un pas, que les amenaces no ressonen en les nostres conviccions, que el seu terror al nostre projecte l'únic que fa és demostrar la seva absoluta debilitat, el seu terror a que el poble decideixi per si mateix. Perquè nosaltres hem pres la més humil però la més preciosa de totes les decisions, que és no retrocedir. Ens comprometem a anar a tot arreu, a no defallir tots els racons del nostre país, els que més han patit polítiques de segregació, els que més han volgut marginalitzar, a no quedar-nos afòniques i a no retrocedir, a no donar ni un bocinet per perdut. Però no ho podem fer soles en absolut. Els comicis, les eleccions del 21 de desembre són unes eleccions absolutament transcendentals, absolutament importants pel futur de tots els drets col·lectius, no només el d'autodeterminació. Per això us demanem que no delegueu aquesta tasca tan ingent i tan important només als partits polítics, que sigueu protagonistes i que sigueu actius en aquesta campanya, que defenseu els arguments amb constructivitat però amb alegria també, perquè el que volem fer és un país nou i per tant intenteu convèncer a totes i cadascuna de les persones que coneixeu. Tots i cadascun dels vots que se'n vagin al búnquer són vots que ens perseguiran després en la nostra ideologia i en la defensa d'uns drets que ens hem guanyat com a poble. No defalliu en aquesta tasca, no defalliu en aquesta feina. És ingent, tenim pocs dies, però no està ni molt menys res decidit i és imprescindible convèncer el màxim de persones. Tots i cadascun dels vots que es quedin a la candidatura d'Unitat Popular seran per fer una república social, seran per fer una república real, seran per fer-la absolutament, imprescindiblement al centre de les classes populars. Militants, activistes, lluitadores, demòcrates, activeu-vos, mobilitzeu-vos, estigueu atentes. No serà fàcil, però res no està perdut, perquè vosaltres sou els autèntics imprescindibles, perquè som els protagonistes, perquè ho hem sigut durant tots aquests mesos, perquè la por, que és una presó que coneixem molt bé i és molt avorrida, i perquè a més hem après a desobeir. I què us he de dir? Ens encanta. Visca la terra, la història és nostra i la fan els pobles. Bé, bon vespre, companyes, fa fred, Un caldo?
Bé, com deia la Núria, malgrat aquestes eleccions són absolutament il·legítimes, fruit del cop d'estat que estem vivint, nosaltres, com que creiem que és necessari plantar batalla, com que creiem que no està res perdut, també amb alegria, també amb perseverància, no enganyarem, també cansades, com deia la Núria, de defensar drets que són bàsics, doncs tornem a anar a aquests comicis per dir ben alt que volem materialitzar la república, que el que va passar el dia 1 d'octubre és que més de 2 milions de persones, malgrat les hòsties, van anar a votar als col·legis electorals i van dir que sí, que volien una república. Per tant, nosaltres ens sentim amb l'obligació d'anar a aquestes eleccions per materialitzar aquesta república, per empènyer cap a aquesta nova república que ha de posar al centre les nostres vides. I per què ha de posar al centre les vostres vides? Perquè a Catalunya la taxa d'atur és del 12,5%. El 22,5% de la població pateix risc de pobresa. De fet, si posem rostre a aquestes dades, parlem de més d'1.680.000 persones que viuen en condicions materials de pobresa. Repeteixo, més de 1.680.000 persones a dia d'avui a Catalunya viuen en condicions materials de pobresa. Per contra, li diuen lluita de classes, tenim un patrimoni dels 10 catalans més rics que és de 23.000 milions d'euros. Els 10 catalans més rics, 23.000 milions d'euros, el pressupost, bàsicament, de la Generalitat de Catalunya. Alhora, tenim també que amb l'aplicació de l'article 155 el govern central ha cessat un total de 196 càrrecs governamentals. S'han paralitzat les 71 iniciatives legislatives. S'ha dissolt el Parlament de Catalunya. S'ha suspès l'autogovern. Mentrestant, també el Tribunal Constitucional ha suspès lleis fonamentals per la lluita contra la desigualtat, com la llei d'accés a l'habitatge i contra la pobresa energètica i també la llei per la igualtat de dones i homes, entre d'altres. Això és un cop d'estat, que no ens diguin el contrari, això és un cop d'estat en tota regla. A alguns els agrada parlar, i ara que estem en campanya i en debats, doncs surt sovint la fractura social i l'atribueixen al moviment independentista. Però nosaltres tenim clar que la fractura social és la de la desigualtat, la fractura social és la de l'atur, la fractura social és la de la pobresa. Per això tenim l'obligació de materialitzar la república, de posar les vides al centre. Perquè sí, és el temps de la gent, és el temps de vosaltres, és el temps d'una república que asseguri el pa, el sostre i el treball, perquè a dia d'avui no està assegurat. Una república també que posi aquestes vides al centre, les de les dones, la del 50% de la població, perquè sí, perquè estem fartes de dir, dia sí, dia també, que ens volem vives i amb vides dignes i que no volem passar por als carrers. I per això nosaltres tenim una proposta política. És una proposta política per impulsar els decrets de la dignitat, perquè materialitzar la república vol dir això, vol dir legislar, vol dir autoorganitzar-nos, però vol dir fer efectives aquelles lleis que creiem que són necessàries per les classes populars. I què són aquests decrets de la dignitat? Doncs són mesures per reduir la pobresa, són mesures per garantir el dret a l'habitatge, per garantir el dret a la salut i a l'educació, que no són un negoci. Són mesures contra la violència masclista, contra la corrupció, per assegurar també una economia al servei de les persones i per assegurar també allò imprescindible que és el control del territori. Calen polítiques, doncs, que pal·liïn les desigualtats per redistribuir la riquesa. És fàcil. Qui més té,
més ha de pagar. No ho entenem d'una altra manera. També creiem que cal caminar cap a un model on les prestacions no estiguin vinculades al treball i sí a la vida. V-I-D-A, vida. Cal caminar, doncs, cap a allò que en Busqueta sap també com és la renda bàsica universal. També cal caminar cap a unes pensions públiques sense límits per cotitzacions i cap al mercat de treball digne i amb salaris mínims que permetin viure amb dignitat. També volem construir una república on es garanteixi el dret a l'habitatge, perquè avui dia qui ho està fent és l'autoorganització popular, no són les administracions públiques, són les ocupacions de manera unilateral, sí senyors dels comuns, de manera unilateral les que estan garantint aquest dret a l'habitatge. I nosaltres creiem que tenim l'obligació des de les institucions, des de les nostres pròpies institucions, que aquest dret sigui universal i que el garantim nosaltres. I això com es fa? No pot ser que tinguem tants pisos buits. Cal expropiar aquests pisos buits per omplir-los de vida, per omplir-los de dignitat. Cal també, doncs, treballar per un parc públic d'habitatge. Cal aturar els desnonaments, que sí, que ja ho estem fent amb els nostres cossos, però cal legislar perquè els desnonaments siguin il·legals. I per nosaltres també posar la vida al centre vol dir que la salut i l'educació, que són dos drets fonamentals, han d'estar absolutament garantits en condicions d'igualtat i d'universalitat. I no ens aturarem fins que això no sigui així. Les polítiques privatitzadores i de retallades dels darrers anys han posat en entredit aquests drets. De fet, hi ha hagut tancades de centres, augment de les llistes d'espera, barracons on s'hi fan classes. Nosaltres creiem que el sistema públic no pot seguir passant recursos al sistema privat, perquè amb els nostres drets no s'ha de fer negoci, no ho tolerarem. Volem, doncs, una educació de titularitat, de gestió, de provisió pública. També volem una sanitat que es regeixi per aquest vèrtex. Cal recuperar un sistema públic a tots els centres que s'han cedit a la gestió privada. Cal obrir tots els CAPs tots els dies de l'any, perquè cal que nosaltres tinguem el dret a posar-nos malaltes, perquè sí, nosaltres també emmalaltim i sí, nosaltres també hem de ser cuidades. I també, evidentment, aquesta vida al centre de la qual parlem passa per abordar les mesures contra la violència masclista que patim per ser dones i que moltes vegades, i sobretot també en campanya electoral, acostuma a passar de puntetes. Es parla en un bloc determinat a la violència masclista, si és que s'arriba a parlar. Però des de la CUP som feministes. Des de la CUP creiem que és necessari que el 50% de la població té el dret i hem de vetllar perquè tinguin aquest dret garantit a viure en condicions d'igualtat al respecte a les altres persones, a viure sense por, a viure amb dignitat, a viure sense pobresa, perquè la pobresa té rostre de dona, de fet té rostre de dona migrada, i nosaltres, aquestes persones, són les que creiem que hem de posar al centre de qualsevol república que vulguem construir, una república que sigui de classe i feminista. Perquè també volem dir, què passaria si en lloc de dones fossin banquers assassinats? Als Països Catalans l'any 2017 han estat assassinades 25 dones per violència masclista i la xifra va en augment. De fet, ahir va ser assassinada a Barcelona una altra dona pel fet de ser dones. Això és intolerable. Això ho estem normalitzant i no pot ser que normalitzem aquest feminicidi, el fet que ens estiguin assassinant per ser dones. Per això
Cal posar les supervivents de la violència masclista també al centre. Cal recuperar la gestió pública de tots els serveis de la xarxa d'atenció i de recuperació de les dones i dels infants. Cal impulsar un pla feminista per tota la gent que treballa a l'administració pública. Cal un observatori per saber què està passant en matèria de violència masclista. Cal, doncs, un observatori al conjunt dels països catalans. I tot això també ho volem fer combatent amb el puny tancat la corrupció. I amb això tenim bons mestres com pot ser David Fernández o com pot ser Benet Salellas. A l'estat espanyol, la corrupció és filla del disseny institucional pactat entre les elits franquistes i les forces democràtiques que, basant-se en la lògica capitalista de l'acumulació, han utilitzat el poder per omplir les seves butxaques i la de les seves amistats, les de les elits, de les quals parlava també la Núria. Aquest esquema va reblar-se amb la mort de Franco, moment en què la cultura del lucre i d'accés a la riquesa va començar a impregnar tota l'activitat política, social i econòmica, servint-se també del conjunt de les estructures que es van crear durant el règim dictatorial i que encara ens governen. No volem més corrupció al conjunt dels països catalans. Punt tancat a la corrupció. Volem parets i volem finestres absolutament transparents. I per posar la vida al centre, a vegades cal parlar també d'allò que alguns ens diuen que és molt complicat, d'alguns que ara estan intentant a través dels canals públics adoctrinar-nos amb l'economia en colors, i nosaltres creiem que cal parlar d'economia i que l'economia no és una cosa complicada. L'economia és allò que les dones portem fent a les llars durant molts anys, que és l'economia domèstica, és saber on destinem aquells diners de vendre la nostra força de treball, i nosaltres creiem que l'economia ha d'estar al servei de les persones i no al revés, les persones al servei de l'economia. Per tant, nosaltres entenem que és imprescindible que tinguem instruments molt potents per garantir que aquesta economia, aquesta redistribució de la riquesa estigui al servei de les classes populars i no al servei dels poders financers que ens volen en vides de misèria, que prefereixen pagar un deute il·legítim que les classes populars no han contret a garantir serveis i drets bàsics al conjunt de la població. Volem construir, doncs, una república plenament democràtica, on els ciutadans tinguin el control absolut de les seves vides i puguin desenvolupar-se com a persones. I per això cal que disposem de plena sobirania sobre tots els aspectes bàsics per poder legislar únicament a favor d'aquest interès de la classe treballadora. I això es fa impossible si una part de les infraestructures essencials obeeixen a altres interessos, ja siguin d'altres institucions o també siguin d'empreses privades. I per això nosaltres diem molt clar, no pagarem un deute mentre no s'hagin cobert les necessitats bàsiques del conjunt de la població, d'aquell més d'1,5 milió de persones que diem que està sota el llindar de la pobresa i que tenen rostre. Volem també crear un poder financer propi, amb una banca pública que estigui al servei d'aquestes classes populars. Volem invertir en un sector públic fort, que garanteixi drets, que els universalitzi, que faci que siguin equitatius arreu del territori. Volem recuperar també la titularitat pública de les principals infraestructures del país. No volem que es faci negoci amb les nostres vides. El capital o la vida, deia. Però res de tot això
i una de les coses que dèiem després de l'1 d'octubre i després també del 27 d'octubre, quan finalment es va proclamar la República de l'1 d'octubre, que nosaltres defensem, que volem que es materialitzi, que també volem que aquesta materialització arribi de la mà de l'aplicació d'aquests decrets que posin sobre la taula la necessitat que el centre d'aquesta república sigui la classe treballadora i siguin les dones. Dèiem, però com controlem el territori? Perquè nosaltres sí que el 8 de novembre vam ser capaces d'aturar el país, nosaltres sí que el 8 de novembre vam tancar fronteres, però aleshores dèiem, com ho hem de fer, això? Perquè una república ha de tenir garantit aquest control del territori. Nosaltres creiem que és imprescindible també que hi hagi un decret per assegurar que hi hagi aquest control del territori. Creiem també que poc més de 10.000 agents de les forces d'ocupació dels cossos policials espanyols s'han desplegat a Catalunya per frenar el procés d'autodeterminació i que no els volem, que volem les forces d'ocupació fora del nostre territori. I volem impulsar aquest control del territori per part de la nostra policia, que teòricament eren els Mossos d'Esquadra, uns Mossos que avui estaven atonyinant a les nostres companyes a Lleida perquè no s'apliqués l'article 155 i no s'emportessin les obres de sisena. Nosaltres ja ho dèiem, preguntàvem a Esquerra Republicana i a Junts per Catalunya què faran els Mossos d'Esquadra. Creiem que és un debat necessari, imprescindible, per tenir un control real del territori i, per tant, de la nostra república. Per tant, nosaltres creiem que sí que hi ha d'haver aquest control per part dels Mossos i sí que hi ha d'haver aquest control també de les policies locals, de manera transparent. Una policia que no sigui xenòfoba, que no sigui racista, una policia que reti comptes, una policia que no s'aliï amb els grups neofeixistes que hi ha als carrers, que ens estan atacant pel fet de pensar com pensem. Perquè feixistes no els volem ni a la policia ni als volem al carrer. Visca la lluita antifeixista, visca la lluita dels milers de persones que fa molts anys que es deixen la pell als carrers defensant-los dels feixistes. I finalment, més clar, ja no ens han pogut dir ni el Partit Popular, ni Ciudadanos, ni fins i tot el Partit Socialista. Si guanyen, continuaran les retallades a nivell de drets, de llibertat d'expressió, ja no podem posar certs colors a les fonts, ja no podem quasi ni parlar de certes qüestions, continuaran també els atacs a les escoles, els mitjans públics, els mitjans de comunicació públics també estan intervinguts, per tant també continuaran les retallades en matèria de llibertats bàsiques i també de retallades en matèria socials i econòmics. Per tant, l'únic full de ruta entenem que és la república, és el nostre únic camí. Cal sumar per fer aquesta república, per guanyar aquests drets, per defensar aquests drets que ha costat tant d'aconseguir. Cal poder aplicar decrets de la dignitat. La situació avui, i no ens enganyarem i creiem que ho hem de dir obertament, és molt greu i entenem també que no és moment de fer retrets entre nosaltres, entre els diferents partits que estem defensant la independència i que estem defensant aquesta república, també des d'una perspectiva antirepressiva, perquè nosaltres sí que som solidàries amb aquelles persones que tenen casos antirepressius. Cada dia arriben noves imputacions que ataquen a drets democràtics, cada dia també, com dèiem, hi ha noves agressions o amenaces feixistes i nosaltres sabem molt bé que això no es pot aturar tornant a la mateixa Constitució i a la mateixa autonomia que ho ha emparat i que ens ha portat fins aquí. Només es pot aturar amb la mobilització popular, amb vosaltres.
Vosaltres sou els imprescindibles. Vosaltres ens heu portat on estem. Vosaltres sou nosaltres. Vosaltres sou els comitès de defensa del referèndum, ara anomenats comitès de defensa de la República. I vosaltres sou els que fareu avançar aquesta república per la garantia dels drets i la llibertat. Perquè només tenim això. Les institucions ja veiem on han acabat. Per tant, sense nosaltres, sense vosaltres, si no empenyem, això serà impossible. Per tant, nosaltres creiem que la república és una urgència. La materialització de drets amb els decrets de la dignitat és una urgència. Per això també els hi preguntem a les companyes d'Esquerra Republicana i de Junts per Catalunya si ells hi seran amb aquesta república. Necessitem que hi siguin. Creiem que la voluntat popular del més de 2 milions de persones que van votar l'1 d'octubre es mereix una resposta i es mereix una materialització d'aquesta república. I els diem, si prefereixen aquesta república, si prefereixen aquesta llum, si prefereixen aquest camí que entenem que hem de construir entre absolutament totes, o si prefereixen tornar a l'autonomisme, a una normalitat que ja no pot existir. I finalment també, companys i companyes dels comuns, creiem que és important que recorreu el camí amb nosaltres cap a la llibertat, el camí cap als drets polítics i socials, el camí cap a la construcció republicana, que deixeu el camí del Partit Socialista, que és el camí del 155, que és el camí colpista. No podeu anar amb aquestes persones. Deixeu també el camí de retrets cap a la CUP, cap a nosaltres, que sabeu que som una força honestament d'esquerres, honestament de base i no subordinada a ningú, com hem demostrat aquests anys, que ens estem deixant la pell, que només ens tenim a nosaltres. I ja acabo, nosaltres tenim clar que el 21 de desembre cal avançar cap a aquesta materialització de la república, que hem d'avançar totes juntes cap a aquesta materialització de la república, des de l'organització popular, des de la desobediència pacífica, també des de les institucions. Per tant, parleu amb tothom, cal que tothom surti a votar el 21 de desembre, cal que absolutament tothom també estigui als col·legis electorals fent d'apoderades, cal que totes estiguem vigilants, ens necessitem actives, ens necessitem totes juntes, materialitzem aquesta república, posem la vida al centre, parlem de vida, apliquem els decrets de la dignitat, lluitem també contra la repressió, plantem cara a l'estat autoritari espanyol, juntes, alegres, combatives, en col·lectivitat, com sabem. Visca vosaltres! Molt bé, doncs, amb aquest Parlament de la Maria donarem per acabat l'acte. Ens trobarem el dia 21 a les escoles i, sens dubte, en qualsevol moment al carrer. Visca la República i visca la terra!